Hola, soc en David Caballero, el xef de Bon Preu i Esclat, i avui us vull presentar una recepta amb formatges. És una recepta típica de la cuina francesa. Farem un soufflé de formatge, que no és res més que una beixamel que li incorporem unes clares muntades i, en aquest cas, el formatge, que seria l'ingredient estrella d'aquest plat i d'aquest mes. Avui farem servir un formatge pistonut. És un formatge de les cabres d'en Peyu, és un formatge de pasta premsada, un formatge de cabra i és un formatge que ens donarà un aroma molt especial. Si l'obrim, veiem que té una textura una mica dura, però és bastant suau en el tacte i té aquesta corna amb mo. Se'l tallem. Tenim a l'interior això, un formatge d'una pasta de color blanc i amb un aroma que ens recorda molt aquestes herbes, de tot l'aliment de les cabres, i ens funcionarà superbé amb la recepta d'avui. Ratllarem el formatge. Aquí no importa massa la mida del ratllat, perquè després, com que l'incorporarem en el soufflé, ja se'ns desfarà. La primera cosa que farem és escalfar la llet per poder fer aquesta beixamel. Jo en aquest cas, com que aquest formatge té uns tocs així que ens poden recordar l'herba, hi posarem una mica de farigola, d'acord? Comencem abocant la llet. Afegim una punteta de sal. Després ja l'acabarem de salar quan tinguem tota la pasta feta. Una mica de nou moscada i una punteta de pebre blanc. I en aquest cas, com us deia, afegirem unes branquetes de farigola fresca perquè ens aromatitzin. Aquí jo he triat la farigola, podríeu posar romaní, podeu posar alfàbrega, al final podeu infusionar la llet amb qualsevol herba o amb qualsevol espècie i tindríeu una beixamel amb aquests tocs, amb aquests matisos herbacis o especials. D'acord? Li posem temperatura, deixem bullir i, mentrestant, el que començarem a fer és el rucs, la mescla de mantega i farina per abocar-hi la llet calenta. Començarem posant la mantega. Li donarem una mica de foc. El que volem és que se'ns desfagi i, quan la tinguem desfeta, afegirem la farina. Molt important, tota de cop, no l'anem tirant a poc, sinó que la tirem de cop. Desfem completament la mantega, que no ens quedi cap tros. Ara que ja està completament desfeta, aboquem la farina de cop i ho treballem. És important treballar bé aquest ruc, que seria aquesta base de la beixamel, perquè si no la farina ens quedaria crua. Aquí el que volem és coure la farina. Com sabem que aquesta farina està crua? Doncs, una, olorant, perd aquesta olor de farina típica que té i fa una mica més una olor com més cuita, i dos, pel color, ens canvia de color, d'acord? I quan el tinguem ja cuit, hi afegirem aquesta llet calenta que teníem infusionant amb la farigola. Veieu també que canvia una mica la textura, ha perdut aquesta olor ja de farina crua que us comentava, i tirarem la llet calenta que teníem, la colarem perquè no ens caigui la farigola, que no ens interessa, i comencem a remenar per formar aquesta beixamel espessa que farem ara. Cuidado de no esquitxar-nos, ja veieu. Anem treballant fins a aconseguir això. Volem una beixamel espessa però cremosa, sense grumolls. Per això tirem la llet de cop, perquè no ens faci cap grumoll, i ens quedi ben llisa. Veieu? Tenim una beixamel perfectament llisa, sense grumolls. Un cop ja tenim aquesta beixamel feta, la passarem en un bol net
per poder treballar millor, perquè no se'ns enganxi. El que farem ara és afegir els 4 rovells d'ou. I integrarem també tot el formatge pistonut que teníem perquè es fongui amb la mescla. Bé, doncs ja tenim el formatge i els rovells integrats, ara ho reservarem, mentre muntarem les clares, que incorporarem tot seguit. Bé, doncs ara tenim les clares, li ficarem un pessic de sal que ens ajudarà a muntar-les i les muntarem a punt de neu. A poc a poc, no les hem de muntar molt ràpid, a poc a poc que es vagin agafant bé d'aire perquè no se'ns baixin. Comencem a muntar-les. Bé, ja tenim doncs les clares a punt de neu i el que anem a fer ara és barrejar-ho amb aquella beixamel que teníem amb formatge i rovells i ja tindrem doncs la pasta del suflé a punt per enfornar. Vale, mesclarem aquesta primera beixamel que teníem amb rovells i formatge i afegirem les clares. Fem primer la primera part. Barregem suau. Això és el que ens donarà doncs, aquesta textura típica del suflé, com d'aire. Vale. I ara ja afegim la resta. Sempre moviments com que ens vagin donant aire, sense remenar així en cercles, perquè si no ens baixaria massa. Sobretot la part de sota, que és on sempre costa més de mesclar-ho. Per coure el suflé el que farem és utilitzar aquests motlles, aquests ramiquins típics de cuina, però ho podeu utilitzar a qualsevol estri, sobretot és important que sigui ceràmic perquè la calor ens passi molt millor i l'únic que farem és encamisar-lo, és a dir, li posarem mantega fosa i una mica de farina perquè es desmotlli bé. Tot i així ens els menjarem aquí directament, no els volem desmotllar. Per la qual cosa, si algú vol utilitzar, per exemple, un motlle de paper d'alumini, doncs també ens funcionarà. En aquest cas tenim dues mides diferents, aquest que seria una ració una mica més petiteta i aquest ja seria per algú que ja vol menjar bastant. És una ració bastant generosa. Pintem amb la mantega, poca mantega. És important que els motlles no estiguin ni molt plens de mantega ni molt plens de farina. És lo just, perquè no se'ns enganxi i prou. Afegirem la farina. Uns cops perquè ens entri bé per tot arreu. Això ara també hi ha uns sprays de mantega que també els podeu fer servir, que també ens funcionen molt bé. Però bé. Bé, doncs ja els tenim encamisats. Ara l'única cosa que ens falta fer és omplir els motlles. No els omplirem fins dalt de tot perquè el suflé creix una mica i doncs ens cauria tot, sinó que deixarem un dit i mig per sota. Omplim. El que farem ara també és posar-li una mica de formatge pel damunt, del mateix pistonut que teníem ratllat abans, hem reservat una miqueta. Això ens crearà una petita capa cruixent aquí sobre i aprofitant que hem fet aquesta lleta amb farigola, també n'hi podem posar una miqueta al damunt. El que farem ara és enfornar-los a 180 graus, aproximadament uns 20-25 minuts, una mica depenent del motlle, amb el ventilador del forn. D'acord? Doncs els anem a enfornar i ens esperem aquesta estona. Perfecte, doncs ja hem tret els nostres suflés, han estat aquests 25 minuts, ja veieu que han quedat fantàstics. Ara no us preocupeu si us baixen una miqueta perquè és normal, d'acord? Sempre quan surten del forn queden molt alts, però després acaben baixant una miqueta. Doncs ja tindríem la nostra recepta amb el nostre formatge pistonut de cabra
un suflé de formatge de cabra amb una mica de farigola. Espero que el disfruteu, que la pugueu fer i ens veiem a la propera. Moltes gràcies.